La piràmide dels aliments. La piràmide dels aliments mostra els aliments que constitueixen la dieta mediterrània i n'indica la freqüència de consum per a un adult sa. A la base hi ha tots aquells que sustenten la dieta. Hi ha representades les verdures, els cereals integrals com el pa, la pasta, l'arròs o el cuscús, l'oli d'oliva, que hauria de ser el greix de l'acció per amanir i cuinar els diferents aliments, i la fruita. A mesura que anem pujant als espais superiors de la piràmide, hi apareixen aliments que es recomana consumir amb moderació. Així doncs, hi trobem els derivats làctics com el iogurt o els formatges, la fruita seca, les olives, les llavors, les espècies i les herbes, que juntament amb l'all i la ceba aporten una gran varietat d'aromes i ajuden a disminuir la quantitat de sal afegida als àpats. Una mica més amunt hi ha les patates, els llegums, els ous, el peix i la carn. Val a dir que les carns processades com les hamburgueses, botifarres o salsitxes s'haurien de consumir de manera ocasional. Finalment, al vèrtex més alt de la piràmide s'hi troben els dolços que són de consum esporàdic. Pel que fa a la hidratació, es recomana beure entre 1,5 litres i 2 d'aigua al dia. A aquestes pautes d'alimentació s'hi ha d'afegir la recomanació de seleccionar els productes frescos de temporada i mínimament processats, ja que contenen més nutrients i substàncies protectores. Assegura't de donar prioritat als productes locals i respectuosos amb el medi ambient i la diversitat. Per a més informació, consulta l'skill d'infermera virtual.